La veia és ple, eh? Sí? Sí. Ahir estava bastant ple. Això només es posa aquí, ja està. Mai he vist un tapar. Maco, tan ple. Tot obert. Tot verdíssim, maquíssim, Si tanco ja surt o No han trobat ningú per la carretera? No? Sols han vingut tot el... Han vingut sols, la carretera per nosaltres. Tota la exacte, la carretera tota només per anar. Escolta. Nosaltres no vam venir. Amb les manos en la massa. M'has trobat. Guapo. Ja ho veus, Mira. Pallasso. Francesc, com es para això per tornar-ho a engegar? A les fugues aquí ja està. No, però l'has de tornar a posar, no? Això ja va. El forn ja Bueno, va. ara no sé què s'ha quitat ara. Igual ja s'ha acabat tot. Oh, per això t'ho dic. Mira, veus com sí que es havia parat? Sí, endavant. Va, posa. Digues quantes te'n falten. Ah, ja Milana. Ja està. Digues quantes te'n falten, nana. Jaume, haig de fer una mica de tallada per mi abans. Sí. Que em fotografies. Deixa'm riure perquè quan em vegis diràs sempre està contenta. Ara em contarà, que no ho sabem encara. Però a dalt, després no l'hem de canviar. Què més? Això no que t'hi dic, Grans, que us fem gaire grossos. Us fem gaire grossos per punxar. Posa'm aquí i Sí, que la Montse farà foto i de passada els diners... Ràpid perquè torno cap aquí, Ho veu, va, tornes cap aquí volant, molt bé. Les arregla allà les senceres per Sant Josep. Sí. Les arregla ja i no es poden però com els veuen... Tan gros! És bèstia grossa. Però diu si es poden menjar. Un quart de bèstia. Si es poden menjar. A un quart de bèstia demà. No riguis. Ara ja sé com se fa, Aina, per fer. Dic que no riguis, va, i es posa a riure de cara amb mi. I a tu no posa per contrària. Nova classe principal. No sabia. Quan et posis la mà a la cara, si no, no et veurà. Saps què? I fotos i filma. Ui, que vergonyós aquí. I a més, la filmació surt dels crèdits. Ui, que vergonyós. És al final, no sé. Interpreten el reparto i tot. No, això no. Però veus el Jaume com ha posat, diu, si aquesta també filma, m'ho ha posat i també filma. Però està filmant amb la meva màquina de... No, aquesta és la seva, però el meu telèfon també filmava. Jo dic al Francesc, la meva no filma, diu, sí que filma. I tu, per què no m'ho vas ensenyar? Que tens fred. No m'ho havia Ai, que ensenyat. són. Ja n'has fet de filmació? Sí, ara I ara només faràs pel·lícula, ja, no? Se m'ha acabat. Ara ja l'he canviat. Ara farà un public reportatge a Sant Boi. A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, U, V, baixa, X, W,
X I Z. i Z.